surant a la profunditat amb el cos vertical. La vista s'avesa al blau fosc. Sento unes fulles llafiscoses que munten pels turmells i m'estiren. Més algues atrapen els meus braços i m'immobilitzen del tot. És l'home de la portalada del gessamí, dels llavis lascius, arrissat i encès. L'he tastat. El reconec. Al meu voltant intueixo les altres, plantades com flors o flames sobre els extrems i boques dels homes, bujant. La llengua porosa i plena de líquid s'enfila per les cames, em llepa les escates. Ara en soc plena. Les ungles han desaparegut. Sento que creix verd al seu lloc, que s'enxarxa amb els seus antics dits. Els instints llisquen. I els ulls, els meus ulls grossos, cercles perfectes que es colen la completesa de llàgrimes. L'home des de sota observa aquests ulls. Em reté amb les noves extremitats de sotabosc. Els seus rínxols sostinguts en l'aigua em distreuen. Dibuixo un mig somriure, però ell obre la boca excessiva i l'apropa furient al meu sexe. Les meves pupil·les s'omplen de roig. M'abandono a tot el que vindrà. Ho desconec.